Estem al Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, a la jornada de portes obertes de l'any 2011. Es tracta de la quarta edició d'aquesta jornada. Això va començar fa 4 anys amb un petit grup de voluntaris entre científics i personal de gestió dels centres que formen el Parc de Recerca. Van formar el que es diu el grup de Science Meets Society, que té com a objectiu, bàsicament, comunicar a la societat ciència. Vam aconseguir fer una cosa bastant decent, sense pràcticament pressupost, que ens va aclaparar per l'èxit que va tenir. Hem augmentat a poc amb número de voluntaris, aquest any som prop de 200, i això ens permet realment fer una festa de la ciència, que és el que és per nosaltres aquest dia, la festa de tots els científics i de tota la gent que treballem al Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona. Cada primer cap de setmana d'octubre ens trobem aquí en el Parc de Recerca Biomèdica més de 200 voluntaris per donar la benvinguda als ciutadans de Barcelona i que passin un dissabte com un científic o científica, oferint-los espais com els tallers de la plaça Charles Darwin, tallers on poden fer, per exemple, un hèlix d'ADN amb xutxes, que això als nens els encanta fer-ho, o emportar-se a casa el seu propi ADN. Altres activitats que fem i que anem variant cada any són activitats com aquest any en concret, és l'any internacional de la química. Tot el que va al voltant del PRBB, de la jornada de portes obertes, és sobre química. Nosaltres aquí en el PRBB parlem més de biologia, tractem més la biologia, però la vida també és química. Molt bona tarda i benvinguts. Tenim el Dani Jiménez fent un espectacle que s'anomena Química en l'escenari principal. Tenim una obra de teatre que també parla de la química i dels elements de la natura. També tenim un cafè científic on venen investigadors i contesten preguntes dels assistents amb uns temes molt concrets. Aquest any el tema ha sigut el perquè de l'envelliment celular. I bueno, esperem que tingui molt d'èxit. A dins de la plaça del PRBB tenim diversos espais, espais com el racó del lector, on es poden trobar llibres cedits per la Biblioteca de la Sagrada Família. De tota manera, el més important i el que més li agrada a la gent és la visita guiada, on voluntaris acompanyen els ciutadans a veure certs laboratoris i normalment, i cada any anem augmentant, entren més de 1.600 persones en un sol dia a veure el PRBB i la feina que s'està fent en el PRBB és vista per un munt de gent. I a la fi, els diners que es destinen a la investigació, en el nostre cas, és de diner públic. I tenim la responsabilitat social i moral d'ensenyar el que estem fent i el que estan investigant els investigadors. Aquí en el PRBB la gent és molt jove i té moltes ganes d'ensenyar el que fa. Per això obrim un dia a l'any els laboratoris i obrim els experiments perquè la gent s'apropi per un dia a ser un científic o científica.